col·locats en el 4 de 9 en folre. Esperem que no hi hagi més dificultats, que l'agafin bé. La veritat és que jo no el torno a veure gaire ben quadrat. La veritat és que em costa veure el quadrat aquest 4 a mi, almenys des de la meva posició. Ara els terços diuen que està bé. Pujaran ràpidament als quarts. Han acabat de tancar el folre els castellers de Vilafranca. Força gent a la plaça de la Vila. Això és bon senyal que tenen ganes de veure més castells. Quarts amunt del 4 de 9 dels castellers de Vilafranca. Un altre castell de 9 que s'haurà d'afegir, esperem, a la llarga llista dels vilafranquins. Quarts col·locats del 4, els 15 sobre el folre, el donen per bo a la primera. Per tant, segon intent d'aquesta Diada de Sant Ramon de 4 de 9 dels castellers de Vilafranca. 15 col·locats de 4 de 9. Començarà a pujar el pis de sisens. Abans aquí el castell ha tingut algun problema. Ara comencen a posar sisens, intentaran que el castell no se'ls hi tanqui més, atents a l'encaix de folre i terços. Abans aquí hi ha hagut algun problema i han decidit tirar rovall. Atenció als castellers. Ara tornen a manar, que tornen a baixar, i per tant, ara no, ara diuen que pugin. Ara pujaran els dosos, l'aixecador i l'enxaneta. Vinga, que diuen que va bé. Algun problema hi havia en el pis de terços, però ara ja han dit que no, que tiren amunt, que el castell va bé, que tot va bé. I amb 600 col·locats, els dosos que arribaran dalt. Anava a dir, a veure si ens podíem quedar en blanc en aquesta primera ronda amb el 4 no en folre. El castell va bé, home, té corda, no remena, no té molts problemes. Jo crec que el tenen per carregar i descarregar tranquil·lament, això sí. L'hauran de treballar ara a l'enxaneta. Té algun problema per l'hora de traspassar el pis de 15. El castell es farà llarg, això sí. Atenció als castellers de Vilafranca. Aixecadora que es anirà a col·locar. L'enxaneta ja és dalt. L'aixecadora que arribarà tard, aquesta aixecadora que avui s'ha trigat més en arribar. Vinga, castellers de Vilafranca, tranquils, el castell va bé, el castell va bé i es pot treballar. Vinga, va, som-hi, vinga, aixecadora, som-hi, vinga, som-hi, que el castell va bé, va, som-hi. Va, que va bé, que està tranquil, va, som-hi, a l'hora de carregar, vinga, que el carreguem, tranquils, molt bé, perfecte, 4 no fora carregat, a treballar-lo, que el castell va bé, tranquils, s'ha fet llarg, ha trigat molt la canella en arribar. Ara s'està tancant molt de sisens, els 15 també estan molt al límit. El problema del castell, que s'ha allargat molt de temps, però ara el defensen. I de quina manera els castellers de Vilafranca? L'estan defensant a mort, aquesta baixada en el pis de 15 i de sisens. No estan acostumats a que els duri tant aquest castell. S'hi ha fet molt llarg, però l'han salvat. I de quina manera els castellers de Vilafranca, en aquest moment imprecís de si calia pujar, de si no calia pujar, l'han salvat. I de quina manera, tenen molta feina, molta corda, saben molt aquestes noies de 15, també cal felicitar-les, han augmentat el castell magníficament, aquest pis de 15 que ara baixa. Per tant, felicitats per aquest castell treballat, demostrant que també saben treballar els castells d'usos com aquest 4, amb aquesta llarga durada a l'hora de carregar el 4 de 9 en folre. 8è de la temporada dels castellers de Vilafranca, el 137è descarregat del seu historial, un més a afegir a la llista. Ja tenim, com dèiem, el 8è, 4 de 9 fora de l'any dels castellers de Vilafranca. Per tant, han solventat ja aquesta primera ronda de Sant Ramon.